Hola, avui us ensenyarem a fer un pastís de xocolata amb nous. Ingredients: una tauleta de xocolata, sal, un paquet de llevat, mantega, sucre, farina, nous i ous. Posem 3 quarts de mantega en un bol i la tallem en trossos prims. Agafem la tauleta de xocolata i l'afegim. I tot junt ho fiquem al microones. En un altre recipient ficarem 2 gots de farina. I després un got de sucre. A continuació, afegim 4 ous i una cullerada gran de llevat. I ho barregem tot. Afegim la xocolata i la mantega que hem preparat abans. Remenem una mica i fiquem les nous. Les enfonsem i afegim una mica més. Ho fiquem al forn uns 30 minuts. Clavem un ganivet per comprovar si està fet. Si surt net, el pastís estarà fet. Esperem que us agradi!